Bé, l'informe, us hem fotocopiat l'últim full, simplement, però per si de cas no vos donem còpia de l'informe perquè no sabem tampoc si estem autoritzats per a poder donar-vos, però suposo que si demaneu l'informe ara al govern municipal us els facilitarà. Però bé, com veieu en la conclusió, que és probablement el que més importa, l'informe conclou, com nosaltres sabíem, evidentment, que l'alqueria, malgrat les transformacions sofertes al llarg de la història, té un indubtable, són paraules textuals, indubtable valor paisatgístic i és convenient mantindre-la com a element paisatgístic i testimoni etnogràfic. Aquestes són les conclusions de l'informe de Carles Dols. Jo vull recordar al voltant d'això una sèrie de coses. Vull recordar que existien, prèviament ja, un informe del catedràtic d'Història Medieval de la Universitat de València, Ferran García Oliver, i de la historiadora de l'art Isabel Canet, que este sí que vos el podem passar, el tenim així. Ja existia des de maig del 2009, que de maig del 2009 hi havia també un altre informe de l'arqueòleg Carles Miret, que hi havia una petició de més de 50 professors universitaris encarcelats per l'etnòloga Josepa Cucó, demanant-li al govern municipal que mantinguera l'alqueria i que hi havia un informe prou contundent i prou aclaridor del propi Consell Valencià de Cultura, el màxim organisme en matèria de patrimoni. Malgrat això, per indicació del plenari, es van encomanar dos informes més per part de l'Ajuntament de Gandia, un arqueològic i un altre arquitectònic, i els van encomanar als professionals que ells van voler. Ningú va dir a qui se'ls havia d'encomanar aquests informes. Vull recordar que es va manipular la interpretació de l'informe arqueològic, que només datava l'alqueria, i ho feia en el segle XVI, del que encara quedaven mostres, i es va manipular per a concloure, per a dir que l'informe dia que l'alqueria no tenia valor, quan això no és cert en absolut. I aquesta conclusió, que és una conclusió seva, del govern municipal, és la que s'envia a la Direcció General de Patrimoni Cultural Valencià, com teniu ahir la còpia de l'acta de la Junta de Govern local, amb la negativa municipal a declarar l'alqueria com a bé de rellevància local. És l'Ajuntament la que li diu a la Generalitat, a la Direcció General del Patrimoni Cultural Valencià, que l'Ajuntament considera que no té valor en base als informes. Però, com us dic, n'hi ha, durant tot aquest procés, com s'ha pogut veure ara, un dels dos informes s'amaga. El que apareix es manipula, la interpretació, però l'altre s'amaga, que és el de Carles Dols. Es necessita ser, per tant, terriblement manipulador. Es necessita mentir deliberadament a la conselleria per amagar un informe que, com dic, encomana el propi govern municipal simplement perquè no diu el que ell volia que diguera i ser un informe favorable a mantindre dempeus l'alqueria i, torno a insistir, manipular l'altre. I damunt, tirar-li les culpes finalment a la Direcció General de Patrimoni. Diguem, és que la Direcció General de Patrimoni ha conclòs que no té valor. Clar, la Direcció General el que fa reproduir el que tu has dit, no té valor, que és el que tu li has dit. I es necessita, a més, ser covards, perquè, a més, no se'ls ocorre dir altra cosa, que és que no tenien l'informe de Carles Dols signat, sinó que tenien un simple esborrany. Quan el ben cert és que tenien l'informe, nosaltres ja sabíem que tenien l'informe, des de juliol. I no tenien un esborrany, únicament tenien l'informe per correu electrònic. No el tenien escrit físicament, no el tenien com el tenim nosaltres ara, el tenien per correu electrònic, és una qüestió que se fa també amb certa assiduïtat. Per tant, el ben cert és que